sabem, però això m'ho diu Pedro, eh? Jo no sé qui és, però ha dit que la dediqui una miqueta a ella. A veure, que aixequi la mà. Qui és? Hola, hola. Pues bueno, m'ho ha dit Pedro. I si toques la bandúrria i toques el ball pla, pues ja saps el que tens que fer. Eh? Alguna baixaeta que va ballar al poble, que aquí s'està molt bé, a la mar, i t'integres aquí, nosaltres, que ells també venen. Ai. Però ara o després? Ara, m'ha dit Mare de Déu. Mira, xiquets. Lleva això. Mireu, falten dos cançonetes i el bolero, que el bolero, claro, la ballen. Després parlarem de Guillem i de Leire, que són els nostres cavallers i dames. Però ara m'han dit, tu, Conchín, tu que no parles mai i que t'has passat 8 mesos sense parlar, has pogut fer-ho? Jo dic, pues sí, i he descansat la veu i trobo que ara me sento molt bé. Que va, m'ho he passat fatal, 8 mesos sense parlar amb ningú, m'ho he passat fatal. Entonces avui vaig a disfrutar una miqueta d'este temps. I mentre ells, que resulta que se tenen que canviar perquè tenen que ballar i Guillem mos té que traure, molt bé, que sí? Guillem mos té que traure a la senyoreta dama. Jo només estic mirant cap a darrere i cap avant a veure què fan, perquè me porten venuda. I això que només me paguen un sueldo i me'n toca fer tres. Tocant, plantar i parlar. Ara sí. Ara què van anar a fer? Ara que m'ho diguen ells. Este és el ball pla, Lucía. Molt bé. Bueno, doncs, pues, aquí tinc una neta preciosa. És més guapa que el bon i més bona xiqueta. I Adriana també, carinyet, però no te veig quasi, perquè te tapa la barana. Hola! Bueno, va, anem a fer el ball pla, després farem l'última dels més xicotets i després farem la que tots esperem. El bolero de Vinaròs, perquè volem ballar, veure ballar els dos protagonistes d'avui. Vale, a que me'n vaig a la platja. Senyor. No me podia posar ni les calces, pobreta de mi. Maria Jesús, ha suat. Viva l'hospital, que m'han posat unes corrents i m'han fet, però com? En un mes m'han fet a caminar, que tinc unes ganes de córrer, jo no sé, en la vida m'ha passat. Jo crec que m'han posat un aquí, un algo d'alguna persona, de, o jo què sé, o d'un cavallet, jo veu algo. Què dius, filla? Vine aquí, que no us desento. Oi, nostre senyor. Xiquets, i vos tinc que dir una cosa. Demà s'acaba la declaració de la renta, ja l'heu fet a tots. Penseu que això és impepinable, eh? Se paga, eh? Se paga. I demà no, que demà no és un dia hàbil. Bueno, jo no sé per internet, però després se té que pagar. Si te va esperar aquí, va esperar allà, a pagar. Entonces així s'acabarem les festes i el poquet que mos quedarà pel dia 31, que no n'hi ha de 31. Només hi ha pel 1 i pel 2. Què fem, xiquetes? Pues sortiu, que sou guapes i almenys lluireu lo tipo. Jo no sé lo que fan. Bueno, sí, que us ja veurem. No se canvien aquí baix, se'n tenen que anar a la sede. Se tenen que canviar a vegades de tot, de cap a baix, de calces, de blusa, de tot. Això costa. Entonces, me fan Conchín. Ja estan? Ah, ja està, ja s'ha acabat la xerrada. I anem pel ball pla segur, no me feu... Vale, va, segurets, carinyos. Clar, per a tots vostès, per tindre tanta paciència en mi, sobretot, el ball pla de Sant Mateu. Thank you.
bonica i que ben ballar i quin goig que fan. Falten, si vostès són seguidors de les camarades, ne falten de xicotets, però és que molts de pares se veu que aprofiten les festes, pues al millor per anar uns dies de vacacions o això, i avui falten uns quants de xicotets, però tots els que estem aquí, tots fem el que podem i més de lo que podem. Jo espero a totes les dametes i a totes les dames que vos ho passeu molt bé, que disfruteu de la fira i festes de Vinaròs. Enguany per vosaltres és un any especial i que vosaltres sou la imatge del poble que volem. En una sonrisa, en unes notes bones per les xicotetes, que ja sé que teniu totes molt bones notes, i les grans se suposa, los deus ja se queden atrás, com se vol dir a la universitat, ja no? Bueno, espero que ho passeu molt bé i ara ens despedirem en els més xicotets que estan aquí. Espero no equivocar-me. Molt bé, en un ball de corro, de xiquets, de festa, que s'abracen i se besen, perquè això és molt bonic. Si podeu donar un abraç i un besito a algú, doneu-lo. Ja veureu. Tu, Joan, Joan, vull que dones un besito a Anna, I tu, Iker, també. Sí, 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 sí. Que vosaltres només voleu que vos donen elles a vosaltres. Escolta, que és dur, el xic. Joan, home, que ha sigut el teu sant. Bueno, pues, en tots vostès, despedint-se ja els més menuts i després ja mos pararem al bolero i després ja mos podem preparar per anar a sopar i per anar a la nit de Sant Pere. En este moment nos ballarem i se despediran en la carraspera, que els agrada molt i la disfruten molt. Mireu esta xicoteta com mana a sa germana. Ole tu! Ole tu! Bueno, xiquets, ja? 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 Vale, pues. Vatros, que me teniu que donar el permís? Vatros, si me diu a ballar, jo a ballar, a ballar. La la.
Bueno, estos xiquets volien dir una coseta. I tots alhora m'han dit que digueu... A veure, que tingueu molt bones festes. Muy bien. Que tingueu molt bones festes. Que tingueu molt bones festes. Que tingueu molt bones festes. Este és un perdut. A veure... Que tinguéssim molt bones festes i molt bon estiu. Molt bé. El de los besos i abrazos? Tu no dius res, com que no dius res? Al meu costat se parla, si no, no pot ser. Tu digues, mamà, que... Mamà, t'estimo. No. No? No l'estimes? Digues, mamà, fes patates frigides i llangonisses. Vale, per mi bé. Muy bien, molt bé. I el mamà, tu també ho has dit, mateix festes. I les bones festes. Si no, i el teu pere. I les bones festes. Va, buenas. Buenas. Bona veta. Buenas festes, molt bé. Pues bueno, d'ells mos despedim ja. I ara anem al nostre bolero de Vinaròs. Per acabar la festa. Bueno. ¿Eh? Hombre, no me puedes poner mal, pero en esos momentos más cómodos. Bueno, a ver, això s'ha acabat, però falta lo millor. Aquí tenim un senyor i ara... I la senyora on està? Està... Espera't, encara no. Que tens que baixar a buscar-la allà? Hombre, com mandar los cánones. Espera't una miqueta que t'explicaré. Vine. I aniràs després. Tu no saps, Guillem, que tinc que contar una xicoteta història teua i una xicoteta història de l'Eire. Jo te vaig conèixer antes de néixer. Sí, senyores, diguem-se, que és la pura veritat. Aquella senyora que allí, que diuen que és sa mare, d'aquesta mare, va vindre un dia i me va dir, i ho recordo com si sigués ara, la coreta a la mà, va dir, tinc dos xiquetes i ja soc... Les xiquetes són fadrinetes, jo soc gran. Diu, i tu saps com xinques per un xiquet? Un xiquet o una xiqueta, no sabíem el que era, encara no ho sabíem, Guillem. Jo li vaig dir, això serà la sort de la teua vida, este xiquet. I perquè jo vaig passar algo molt roïm, tu saps, i vaig dir, i allò que esperava va ser la sort de la meua vida. La sort entre tot, no? Pues este xiquet que entonces me va dir avui, és un xiquet que el pots presentar a un vulgues de comportament, de serietat, de saber ballar, d'estimat. Jo estic enamorada de Guillem i de sa mare, una miqueta. Però aquí la força la té son pare, eh? És un barrer de forner. I jo no veig avui a ta mare. Que no ha vingut ta mare. Ai, fina, fill meu. Quin nen més guapo i més bonico que tens. L'estimo de veres, eh? És lo millor. I ho dic en presència d'això. El ball, com se comporta, com balla, tot. És un crac. I sap que l'estimo de veres. I ara, que anirà buscant aquella xiqueta, resulta que, a veure, Guillem té el pare que toca, la mare que alguna vegada va cantar, el fill que balla. Però resulta que aquesta xiqueta d'aquí, que és la reina, bueno, la reina de les camarades, no? És la dama de les camarades. Tenia un abuelo que tocava al meu costat i li diem Nelo. Tu eres molt xicoteta i l'abuelo se'n va anar perquè se'n tenia que anar a un altre lloc.
I resulta que un dia passejant una senyora li va dir: quina neteta més guapa que tens? I diu: sí, diu, com li diuen? Diu: Ingrid. O sigui que l'abuelo se va confundir l'aire per Ingrid, imagina. I allà dalt, si hi ha una estrelleta que brilla molt, taca l'aire, tu saps que hi ha una estrelleta que brilla molt? I qui està allà dalt? L'abuelo Nelo, perquè l'abuela Lola, que està per aquí. Pues bueno, me'n recordem molt d'ell perquè va ser també molt bona persona i molt bon company. I vos podríeu los dos dedicar a la vostra família i als que ja no estan, per tots ells. I ara, Guillem, en el meu permís pots anar a treure la dama. Leire, tu, tira-li l'ullet, que d'aquí 3 o 4 anys tu seràs molt guapa i ell un artista. Com que espavil, mare, si me tragués un xic així, quina il·lusió. Oi. Tu saps quina atenció i com la respeta i quan balla com la mira. Jo que ets molt guapos. Estos són els nostres representants. Ja esteu preparats? Ale, va. Música, per favor. Thank you.
Bones festes. Bones festes. I bon estiu. I visca les cabres! Visca, Guillem! Festes i com diem, visca les camarades. Salut i per molta música i molt de ball. Bones festes. Molt bones festes i visca les camarades. Gràcies, gràcies. I ara esperem els dos que ensenyen els xiquets, xicotets a ballar, que ens volen donar un detallet a Rosín i a Mitchell, los xicotets. Au, no teniu? I aquí davant de tots, que encara és pronta, avui hem començat a bona hora. A veure... Bueno, molt bonico. Esperem que ho hagueu passat un ratet agradable en tots nosaltres. Esperem que les festes vos siguin bons dies i ho acabem bé i mos queden a algo encara aquí a la butxaqueta i que l'Ajuntament molta força per anar tot bé. Tot anirà bé i a UPA Vinaròs, sobretot. Ale, va, a veure on està, què li voleu donar? Ah, ja veuré. Molt bé, molt bé. Tots els xicotets i els dos, molt bé, Guillem. Molt bé, Leire. Tots aquí, poseu-vos tots els guapos davant per fer-vos la foto. Ah, m'han dit que el regal és de los xicotets i dels balladors grans, o sigui de tots. O sigui de tots, muy bien. Molt bé. De grans, menuts i suplents. I suplents, molt bé. Jo que sóc una suplementa de... Nostre senyor. Jo, Leire! Pues molt bé, va, una foto aquí. On està el president? On està el president? Senyor presidente, no està el president? Sí, ara puja, ara puja. Home, però lleva el bolso que sigui, posa tu mocadoret. Voldríeu fer el favor, les dames i dametes, si voleu pujar i fer-vos una foto amb les camarades, vos donaríem, estaríem contents, la veritat. Ara va, guapets i guapetes, pujeu, passeu allí davant, que va, tots un xicotet, hola a tots. Cuidado, cuidado, cuidado. Ale, va. Ale, allí davant a fer-vos la foto de la fira i festes en les camarades. Hola, carinyo, com va? Va bé? Tu saps qui sóc jo? I tots, ara una sonrisa, per favor, somrieu tots, va, que esteu al poble més bonico, no diria de la província, ni de... I quin poble més bonico i quina gent més guapa que tenim. Felicitats per demà, Pedrito. Bueno, va. Gràcies per haver-nos tingut esta
passat a la mitja i espereu, o esperem que vos ho hagueu passat prou bé tots vosaltres. I... Maria Dolores? Maria Dolores, puja! Que estàs balladora de les camarades i només han parlat de l'abuelo. Francesa, ¿no?
Ja, ara un moment. Molt cansat. Thank you.
Στα χαμάλα γυναίες. Στα χαμάλα γυναίες. Δεν γίνεται χαμάλα. Thank you.